L'altre dia em vaig trobar la Laia, la del col·le. A saber. Sí, bueno, vam estar parlant d'anècdotes. I que va, som superbones, nosaltres. Bé, al que anava, xerrant, vam acabar parlant del nostre profe, el Laureà, no? El profe de llengua. Bé, m'imagino que si ens veu, que li envia una abraçada, senyor Laureano. Per què no t'ha de veure? Però si és profe. Perquè és que era molt gran al seu moment, ja. Vale. Igual està jubilat. Sí, direm això. Bé, el que anava, era de la vella escola i ens feia memoritzar frases fetes, els temps verbals, les preposicions. Bé, estàvem totes les tardes estudiant a casa. I és curiós perquè ara passa el contrari. Sí, cert, ho veig amb els nostres fills. De fet, aquí ve la meva pregunta. Avui dia és útil memoritzar dades amb l'aprenentatge per competències? Va, ja t'entenc. A veure, la qüestió és que memoritzar llistes de dades o verbs no és plat de bon gust. Però també hem d'admetre que sense una base sòlida de coneixements realment no podem desenvolupar habilitats complexes com la capacitat d'anàlisi o la síntesi, i la investigació en aquesta àrea, en el camp de la ciència cognitiva, de la psicologia cognitiva concretament, ha demostrat que aquestes competències requereixen d'una cultura general mínima. És a dir, que la cultura general és una condició sine qua non de l'aprenentatge per competències. Això és, i d'això és just del que parlarem avui, de com aquestes dades memoritzades són de fet la base sobre la qual es construeixen els coneixements i les competències que puguin perdurar en el temps. Hola, profes! Benvinguts a Abans de classe, l'espai on parlem d'aprenentatges, educació i benestar docent. Hola a tothom, som la Laura i el Mario i us donem les gràcies per acompanyar-nos una vegada més a través de YouTube o les diferents plataformes de podcast. Amb cada episodi us volem proporcionar eines i coneixements per ajudar-vos a transformar l'aula i encarar cada dia amb més ganes. Avui, en aquest segon episodi de la saga Per què els nens no ens agrada anar a l'escola, ens plantegem la pregunta fonamental: com l'alumnat pot desenvolupar competències si no tenen una base sòlida de coneixements? Exacte, en aquest segon capítol explicarem per què les dades memoritzades, és a dir, aquests fets que sovint donem per fets, són essencials perquè la memòria a llarg termini i la comprensió s'enforteixin. I això alhora possibilita que els estudiants siguin capaços d'aplicar estratègies cada cop més complexes a l'aula. Recordarem que al capítol 1 d'aquesta saga ja vam veure com la manca de motivació de l'alumnat es relacionava més amb els processos cognitius i la saturació de la memòria de treball que no pas amb l'interès per un tema o per un altre. Segur que avui aprendrem també coses molt interessants, així que queda't amb nosaltres fins al final. I si encara no ens segueixes, no oblidis donar-li al botó de subscripció i seguir-nos a Instagram per saber quan publiquem un nou capítol. Mario, imagina't aquesta escena típica de classe. Estàs explicant un tema, posem les taules de multiplicar o els temps verbals, i de sobte un alumne aixeca la mà i et diu: profe, però per què he de memoritzar les taules de multiplicar quan tinc la calculadora? O per què he de saber les normes ortogràfiques si tinc un corrector? Ja, si passessin el corrector, tampoc estaria tan malament. Sí, aquí també passa que moltes vegades no volem memoritzar coses perquè també pensa tothom, si les tinc a internet, per què les he de memoritzar? Sí, no fa falta anar tan endarrere. Sí, és que ho entenc, Hi ha persones que opinen que la informació canvia i que es genera amb tanta rapidesa que molta de la informació que nosaltres guardem ara a la nostra memòria a llarg termini, en qüestió de 5 anys, tot això ja estarà obsolet. I avui dia, segur que amb menys temps i tot. Tot el que evolucionarà ja, en comptes d'aprendre dades i fets, a vegades pensem que seria més útil ensenyar a l'alumnat que aprengui a analitzar i avaluar la informació disponible a internet en lloc de memoritzar llistats o les taules de multiplicar. Tal qual. Justament en aquest capítol demostrarem que aquest argument és, en paraules de Willingham, fals. Totxan! Spoiler! Quin gir de guió! Doncs no tan gir. Recordes el capítol anterior? Sí, cert. De fet, deixarem l'enllaç del capítol a la descripció d'aquest vídeo. En els darrers 30 anys, els científics han demostrat que per poder reflexionar cal conèixer els fets, i no només perquè ens aportin el material sobre el qual construir el coneixement, que sigui la base, sinó per poder posar en pràctica processos mentals com justament el raonament o la resolució de problemes, que són només alguns dels que vulguem els profes que puguin aplicar els alumnes a l'aula. Ja, però avui dia, amb ChatGPT i totes aquestes IAs generatives, continua tenint sentit memoritzar?
A veure, doncs, justament aquest és un dels principals motius. En el capítol en què parlem de la IA, si recordes el capítol anterior, justament mencionem les al·lucinacions i la importància de confrontar la informació. Cert. Willingham ens diu que el cervell funciona just al revés del que creiem. Memoritzar és bo perquè aquests coneixements memoritzats són necessaris per poder aprendre noves competències. O sigui, que quan el meu mestre Laureano ens feia memoritzar les taules de multiplicar o els temps verbals, no va resultar un temps perdut. Exacte. Tu sempre fes cas al profe, que és el que et sap. Ja està. Què ens diu la psicologia cognitiva? Doncs que quan el nostre cervell ja té dades bàsiques memoritzades, disposa de més espai a la memòria de treball per pensar, analitzar o debatre. O sigui, imaginem la memòria factual com una mena d'armari ple de calaixos on emmagatzemem eines, com per exemple el vocabulari, sempre disposat a ser utilitzat quan el necessitem. De fet, això es pot veure quan l'alumnat escriu oracions, perquè bàsicament no té vocabulari. Ja, i després utilitzen les típiques falques com en plan, o literal, o bro. O pitjor, utilitzar puto com a intensificador. Ai, espero que YouTube no ens censuri, perquè fem servir una paraulota. Sí, però realment ara és un intensificador. Així que podríem reclamar-los de que la Real Acadèmia Espanyola de la Llengua ho ha acceptat. Bé, aquí sí que he de dir que això de la manca de vocabulari ja ve de lluny, això. Però tampoc va millor ara. No, la veritat és que no va gaire bé. La manca de vocabulari, les faltes d'ortografia, la comprensió lectora continuen sent un problema molt greu al nostre país. Bé, tornant al tema, podríem dir que quan tens el teu armari ben ordenat, de seguida trobes aquesta samarreta que busques. Però si estàs fet tot un desastre, perds mig matí intentant trobar alguna cosa que posar-te. Doncs justament això és el que passa amb els alumnes. Si no tenen una bona base de vocabulari o dades històriques mínimes, el seu cervell triga massa a entendre i perd la motivació per continuar pensant i reflexionant, que és la base de l'aprenentatge. Segons Willingham, perquè els nostres estudiants raonin, analitzin o resolguin problemes, necessiten tenir aquestes dades bàsiques emmagatzemades. Així la memòria no se satura i deixa espai per a reflexionar, debatre i aplicar competències reals. Això es veu claríssim quan es treballa la comprensió lectora a classe. Si, per exemple, esteu llegint un text sobre Roma i els alumnes no saben què és un gladiador o un àgora, difícilment entendran el text. Al final hauran d'esbrinar-ho pel context, però això consumeix molta més energia mental que disposar de vocabulari. Al final és això, és qüestió d'estalvi d'energia i de gestió de la memòria de treball. Com més vocabulari o fets tingui la meva memòria a llarg termini, menys espai gastaré a la memòria de treball per comprendre un text o un enunciat. Per això els alumnes també tenen dificultats en comprendre els enunciats dels problemes de matemàtiques, oi? Exacte. Sense aquest coneixement previ és impossible que comprenguin bé ni els enunciats de les activitats, en un text o en un problema matemàtic. Per això és tan important equilibrar els coneixements amb el desenvolupament de competències. Ja, el secret és en l'equilibri, no? Com diem a Docua. Això és. Tu pensa que això és acumulatiu. Agafa, per exemple, la taxonomia de Bloom i fixa't quins són els objectius base. Recordar i comprendre, no? Exacte. Un cop disposis de coneixements factuals i conceptuals, pots decidir amb ells què vols fer, aplicar-los, pots fer una anàlisi, sintetitzar-los o avaluar nous coneixements o habilitats. Vaja, que l'essencial és disposar de coneixements i després decidir què fer amb ells, no? Això és, quan l'Héctor Ruiz ens complementa el que ens diu el Willingham al seu llibre Erumitos, ens diu que la clau està en la flexibilitat dels coneixements adquirits, és a dir, en el seu grau de profunditat, en les connexions que hem establert entre allò après i altres coneixements. Per això la revisió de la taxonomia de Bloom inclou una nova dimensió, els coneixements. Tu abans has dit recordar i comprendre, ara està substituït per els coneixements. Per això hauríem de substituir això per recordar i comprendre per coneixements i comprensió. Resumint, que una banda tindríem les accions d'adquirir coneixements i comprendre'ls i després la resta d'accions com aplicar, analitzar, sintetitzar i avaluar que impliquen un aprenentatge més funcional i transferible a nous contextos. Exacte, per això m'hauràs sentit alguna vegada que avaluar els coneixements factuals i la seva comprensió continua sent important, encara que també cal avaluar la resta de processos, com la seva aplicació, la seva capacitat d'anàlisi, síntesi i avaluació.
Bé, per això a DocuEdu incloem avaluacions a través de microsituacions que avaluen justament això que dius. És clar, així aconseguim que l'aprenentatge sigui actiu i transferible i no només mecànic, perquè memoritzar no és dolent, el que cal evitar és memoritzar sense sentit. El que volem és una memorització comprensiva, una memorització significativa, perquè aquests coneixements es puguin aplicar o utilitzar en altres processos mentals d'ordre superior. Ja, és el que sempre diem, no? Que saber-se les normes d'accentuació no tenen sentit si després no es fan servir a l'hora d'escriure textos. Literal. Aleshores, resumint, profes, ja veieu, memòria sí, però sempre acompanyada d'experiències pràctiques que reptin els alumnes, que els emocionin i que generin aquest meravellós moment ahà, del que parlàvem al capítol anterior de la saga. Això és, recordem que el repte com a docents és trobar el punt just entre memoritzar informació bàsica i desenvolupar competències pràctiques. Vet aquí l'equilibri. No cal preparar els nens per anar al programa de Jordi Hurtado, el de Saber i Ganar, però el cervell necessita coneixements per poder treballar amb ells. Sí, al final la resposta es troba a l'estructura mateixa del nostre cervell. Les investigacions en neurociència i psicologia cognitiva, com les exposades per Willingham al seu llibre, demostren que la memorització de coneixements fàctics enforteix la memòria de llarg termini i millora la capacitat de la memòria de treball. I això és crucial perquè... Per resoldre problemes complexos o per raonar de manera abstracta. Si no tens ingredients amb què cuinar, ja pots saber tallar, picar, saltar o potxar, que no tindràs amb què cuinar. Sempre m'ha agradat això de potxar. Ja, sembla que estic una mica potxo. A veure, que ens n'anem una altra vegada. Resumirem una mica la importància de la memorització i la comprensió de coneixements. A veure, Laura, et faré una petita prova. Per què el cervell necessita memoritzar i comprendre? A veure, segons el que m'he explicat, amb el símil de la cuina, necessitem un rebost ple i organitzat d'informació, no? Exacte, el cervell necessita un magatzem d'informació prèviament organitzat. Per exemple, quan un alumne posseix un vocabulari ampli o dades històriques fonamentals, el cervell pot combinar aquesta informació amb les noves experiències, facilitant el raonament i la presa de decisions. És el mateix que he dit jo. Més o menys. A més, estudis científics indiquen que l'aprenentatge significatiu sorgeix quan els estudiants relacionen els nous coneixements amb fets que prèviament ja havien memoritzats. Això els permet no només retenir la informació, sinó també utilitzar-la activament per generar solucions, analitzar contextos i desenvolupar habilitats més crítiques. Aquí posarem en pantalla algunes evidències de com la integració de dades fàctiques millora la capacitat per comprendre i aprendre competències, cosa que va en línia amb el que proposa Willingham al seu llibre. Ara portem això a l'aula, a l'àrea de llengua, que és la nostra especialitat. Com afecta la memorització de fets a la comprensió lectora? A veure, doncs si un alumne no té clar el significat d'una paraula o un conjunt de paraules, una oració sencera a vegades, perquè no es troba dintre del seu armari, que és això que parlàvem abans, és a dir, dintre la seva memòria a llarg termini, què sol passar? Doncs que l'alumne experimenta confusió. Però si no entén una paraula, la pot buscar al diccionari, no? O és el que dèiem a l'inici d'anar a cercar la informació a internet o en paper. Ja t'entenc, el més fàcil és anar a buscar el diccionari, però no sempre és així. Per què? Perquè per poder comprendre les oracions o un text complet, cal comprendre la relació que hi ha entre les diferents idees, no cada idea independentment de les altres, com si fos una suma. A més, un text conté molts buits. Buits, forats. Sí, són idees implícites que l'escriptor omet perquè aquest entén que el lector ja disposa d'aquests coneixements de base, aquests coneixements necessaris per emplenar aquests buits o aquestes llacunes. És el que en la comprensió lectora coneixem com interpretació de la informació o comprensió inferencial, perquè és el que el lector comprèn a partir dels indicis que el text va deixant. Exacte. Però els escriptors, per què els deixen aquests forats? Si el lector no disposa del vocabulari o la lectura general adequada, què fa? No ens estaríem confonent? Sí, però tampoc no es poden incloure tots els detalls, perquè el text seria llarguíssim i avorrit, si no recorda el Senyor dels Anells. En el meu cas, quan escric els llibres d'Adrià Pendragó amb el meu company Jorge Gamero, que aprofito per saludar-lo des d'aquí, procurem sempre tenir en compte el vocabulari que utilitzem perquè estigui adequat a l'alumnat de primària i no intenta saturar la seva memòria de treball amb moltes idees diferents. Clar, perquè com dèiem en el capítol anterior, no disposem de suficient memòria de treball.
En efecte, nombrosos estudis han demostrat que comprenem millor allò que llegim si ja tenim algun coneixement sobre el tema. Justament, mira, en una investigació de Rachel i Leslie, al 1988, estem parlant ja de fa molts anys, es va dur a terme un experiment molt interessant. Es van agafar un grup d'alumnat, on la meitat eren bons lectors i l'altra meitat no ho era tant. Els investigadors van demanar que els estudiants es llegissin una història que parlava sobre béisbol i parlava sobre jugades de béisbol. Segons anaven llegint els alumnes, els investigadors els anaven interrompint i els anaven preguntant a veure que els expliquessin què estava passant i comprovar què entenien. L'important d'aquest estudi és que alguns participants en sabien molt de béisbol i uns altres no. És a dir, els que tenien bona comprensió lectora no en sabien de béisbol, però els que no tenien gaire bona comprensió lectora sí en sabien de béisbol. I saps com va acabar la cosa? Doncs no. Doncs que l'estudi va acabar demostrant que els alumnes que tenien més coneixement sobre béisbol comprenien millor el text que aquells que sí que tenien bona comprensió lectora. Vaja, que fossin bons o mals lectors, el que importava era que sabien prèviament sobre el tema, no? Sí, i això és perquè els coneixements de base permeten l'agrupació d'informació, te'n recordes? Que això ho explicàvem a l'anterior capítol. I l'agrupació el que fa és alliberar espai a la memòria de treball de manera que es facilita la tasca de relacionar les idees i, per tant, comprendre-les millor. D'acord, doncs anem a aterrar-ho a l'aula. Com ho podem posar en pràctica a la classe? Doncs mira, t'explico alguns dels consells que proporciona el Willingham al seu llibre. Vinga, va, quin seria el primer? Doncs, en primer lloc, el que ell recomana és que, com a docents, seleccionem el coneixement que s'ensenyarà. O, per dir-ho d'una altra manera, quin tipus de coneixement beneficia l'alumnat? Però això ja ho decideix el currículum educatiu, no? Sí, però de vegades el que pretenem a primària és que sàpiguin més del que per l'edat els pertocaria. Ostres, sí. Posa'm un exemple. Doncs mira, et posaré un exemple que m'ha posat Antoni Fabal algunes vegades. Volem que els nens aprenguin a fer servir la clau, per exemple, per obrir una porta, no? Però no cal que comprenguin com funciona tot el mecanisme per dintre, és a dir, els embols, tot això. I en ocasions a l'escola el que pretenem és això. Volem que aprenguin coses, però a vegades volem aprofundir tant perquè no arribem als coneixements superficials que els liem i acabem saturant la seva memòria de treball. Clar, ja t'entenc. No cal que sàpiguin com funciona tot en profunditat, perquè hi ha coses que ja aprendran més endavant. Exacte. Quan el cervell hagi madurat una miqueteta més. Ja. Vols dir que de vegades volem córrer massa i els alumnes no estan preparats? Així és. Un altre exemple és a sisè. Per exemple, volem que aprenguin què és el complement directe, indirecte i circumstancial. Què passa? Que encara tenen 12 anys. És a dir, pensa que encara hi ha alumnes de batxillerat que encara no te sabrien definir què és el complement directe. Ja, entenc. Sí. I vinga, va, a veure, un altre consell d'en Willingham. El nostre objectiu com a profes no és que l'alumnat aprengui moltes coses, sinó que aprengui allò que els servirà per reflexionar eficaçment. Ostres, per això sí que necessito un exemple per comprendre-ho. Doncs mira, et posaré un exemple que no és meu, sinó que és de la Rosa Maria Pujol, una professora que hi havia a l'Autònoma i que vaig convidar l'any 2008 quan vam fer una xerrada per opositors. Recordo que ens va posar un exemple molt clar, molt concret, que il·lustra tot això que diu el Willingham. Imagina que vols dur a terme un projecte a l'aula sobre els dinosaures. Clar, al principi queda molt cool, no? Molt molon, no? Però jo et pregunto, quins coneixements previs té un nen, a vegades a infantil, amb 4 o 5 anys, o a primària, a tercer de primària, sobre els dinosaures? Bé, doncs més enllà del Jurassic Park, no sé, però tampoc tinc gaires coneixements sobre aquest tema, la veritat. Ni els nens, ni tu. Els dinosaures poden resultar molt motivadors per treballar, a mi m'encanten els dinosaures, però no els puc observar ni tocar ni manipular. Per tant, ja estic trencant l'aprenentatge significatiu, perquè jo necessito, com a nen, manipular. Compte, tampoc estic dient que no s'estudien a primària els dinosaures. Això que quedi un disclaimer, que quedi ben clar, no estic dient que no es treballin, perquè quan es treballa a l'època prehistòrica està bé que es veguin una mica per sobre. Però és un exemple de com de vegades treballem temes, sobretot per projectes, dels quals els alumnes no tenen coneixements previs. Què ens deia Rosa Maria Pujol? Millor treballeu els gats. No és tan motivador, però jo puc observar un gat, puc tocar un gat, puc manipular un gat. I al final puc... No manipulis el gat, que queda lleig. Bueno, ja t'entenc. I com ens diu la psicologia cognitiva, construïm els nous coneixements sobre els que ja teníem.
És com intentar construir un pis d'un edifici sense que hi hagi els fonaments. Vinga, genial! Doncs hi ha algun altre consell que ens doni Willingham en el seu llibre? N'hi ha algun més, i convido als espectadors o als oients que si ens escolteu per les plataformes d'àudio que llegiu aquest llibre perquè realment és molt revelador. Només te'n donaré una més per no allargar més l'episodi d'avui i és aconseguir que els nens i les nenes llegeixin, que ja sé que és molt obvi això. Bé, la veritat és que llegint s'aprenen coses i s'enriqueix el seu vocabulari, més que cap altra activitat. Exacte, encara que Willingham diu que no creu que qualsevol llibre sigui bo, sempre que pugui fer que els nens i les nenes llegeixin, ell indica que és adequat que una nena o un nen que sempre ha detestat la lectura esculli qualsevol llibre, però un cop superat el bloqueig inicial, caldrà orientar-lo cap a les lectures apropiades al seu nivell. Ja, com vam fer amb els nostres fills, que fa un temps no volien llegir fins que van començar a llegir Adrià Pendragó i es van interessar per la lectura. I és clar, és que hi ha literatura i literatura. I hi ha d'haver lectura per plaer, perquè s'entretinguin, però també lectura d'un altre tipus de tipologia. Aquí hi ha el rol primordial dels bibliotecaris i les bibliotecàries que poden aconsellar molt bé als nens doncs, quins són els llibres més motivadors per ells i quins són més adequats per les edats. En conclusió, la ciència ens demostra que perquè es desenvolupin competències veritablement significatives és indispensable comptar amb la base sòlida de coneixements fàctics. Sense dades, sense informació, l'alumnat tindrà dificultats per al raonament i la capacitat de resoldre problemes. Exacte. Ha d'haver un equilibri entre els coneixements i la seva comprensió, que és la base dels processos mentals que ens explica Bloom a la seva taxonomia, i en l'ús per ser aplicats, analitzats, interpretats, criticats o reformulats, si cal. I fins aquí l'episodi d'avui d'Abans de classe. No t'oblides de subscriure't i seguir-nos per Instagram per no perdre't els nostres propers vídeos. Fins al proper capítol! Ens veiem a l'escola!